Un dels principals reptes que tindrà l'educació durant els propers anys és l'orientació al llarg de la vida. De fet, el Consell del Treball Econòmic i Social de Catalunya, en els seus darrers informes, com per exemple en el de fracàs escolar o el de les necessitats formatives del sector turístic o de l'EFP en general, doncs ha insistit sempre en reclamar una orientació professional i acadèmica prou consolidada, sobretot, es pot dir que en les dues vessants fonamentals, que és en la vessant educativa i en la vessant ocupacional. Però el que sí que és veritat és que si fem una diagnosi de la situació actual de l'orientació encara podem dir que es tracta d'un servei molt puntual i fragmentat. Encara molt lluny del concepte d'orientació al llarg de la vida, no? Que s'entén bàsicament com un procés continu que capacita els ciutadans de qualsevol edat i en qualsevol etapa de la seva vida a identificar les seves capacitats, les seves competències i els seus interessos, en definitiva, per prendre les millors decisions, no? En l'àmbit educacional, formacional, ocupacional, i que de retruc, òbviament, tenen un gran impacte en la seva vida personal, no? Però fonamentalment el que es tracta és d'empoderar aquestes persones perquè puguin triar aquest itinerari individual. Per tant, creiem la necessitat d'un servei d'orientació al llarg de la vida i que ha de tenir, evidentment, ha d'estar, podríem dir, basat en tres grans pilars, que són els que precisament esteu tractant aquí a Educació Post-2015. No? D'una banda, doncs, que tot ciutadà hi pugui accedir, que a més hi hagi una especial incidència en els col·lectius més vulnerables, sigui per raons socials, econòmiques, físiques, i, evidentment, també que sigui un servei de qualitat. I per això implica formació, recursos, construcció d'indicadors i, a més, òbviament, avaluació. Hi ha alguns elements que s'estan produint aquí a Catalunya que poden ser un senyal de que podríem apostar per un servei potent, no? D'orientació. Jo voldria remarcar-ne, per exemple, el cas de la implantació, precisament durant aquest curs, del registre d'alumnes de Catalunya, el RALC, que precisament ens permet tenir, per fi, un historial digital compartit dels estudiants aquí a Catalunya i que, per tant, pot servir com a punt de partida per poder fer uns serveis d'orientació de qualitat. Una segona iniciativa que també vull remarcar és la que s'està fent per part del DEP Institut i de la Diputació de Barcelona dins d'un programa europeu gestionat impulsat, millor dit, per Erasmus, el que es diu Ciutats Orientadores, no? I que bàsicament el que intenta és construir un model de xarxa d'agents, serveis, institucions, tant de l'àmbit públic i privat, precisament per acompanyar i empoderar la ciutadania en aquestes transicions, no? Al llarg de la vida, no? Sigui, evidentment, en l'etapa formativa, més primerenca, o també en l'etapa laboral. Quins altres elements creiem que haurien d'incorporar un servei estable i consolidat d'orientació professional i acadèmica en aquest país? És a dir, en definitiva, un servei d'orientació al llarg de la vida, com comentàvem anteriorment. D'una banda, doncs, la necessitat de construir una mena de finestreta única a l'orientació. És a dir, d'un punt de referència únic de cara a la ciutadania, on darrere, òbviament, hi hagués tot un seguit d'entitats, d'institucions que, evidentment, treballant en xarxa, poguessin donar resposta a les diverses necessitats que té el ciutadà al llarg de la seva vida, podríem dir, professional i formativa. Un segon aspecte que també considerem molt important és la necessitat de fer infusió curricular, és a dir, la necessitat d'incorporar les activitats relacionades amb l'orientació en el currículum educatiu normal. Per tant, que d'alguna manera entrin des d'un procés de manera molt més sistematitzada dintre del que és la formació que reben aquests estudiants. I un tercer aspecte que també és fonamental és el tema del tutor. El tutor que hauria de tenir una dedicació horària a la vessant de l'orientació, que per tant se li hauria de reconèixer aquesta dedicació d'una manera significativa, per tant hauria d'alliberar-se de càrrega lectiva i per tant també hauria de formar-se i adquirir coneixements cada vegada més significatius en aquesta vessant. Sobretot també perquè hauria de ser precisament aquella gent fonamental per incorporar-lo dintre d'aquest procés que comentàvem abans de finestreta única de l'orientació. Un element també fonamental que considerem és el de crear instruments institucionals que permetin assessorar i coordinar aquestes polítiques d'orientació que es farien a Catalunya, però també des d'una visió evidentment transversal per aprofitar precisament recursos, informació, bones pràctiques, etc. En definitiva, davant d'un context actual com el que tenim, amb un atur altíssim, insostenible, com l'abandonament prematur escolar, que encara que va reduint-se, encara està molt per sobre de la mitjana europea, davant també de la realitat del mercat de treball, que sobretot han de patir els més joves amb el creixement del treball temporal o també amb les jornades partides,
que dificulten moltes vegades el manteniment d'una relació més o menys estable amb l'àmbit del treball. Davant de tot aquest context, creiem que un servei d'orientació hauria d'agafar la seva adequada dimensió precisament per empoderar les persones davant d'aquest context, fer-ho de manera, a més, continuada i mantinguda en el temps, i sobretot que es converteixi en un suport essencial en el creixement, en aquest context, podríem dir, de creixement important de les transicions que viu i que viurà la ciutadania durant els propers anys al nostre país i també, evidentment, en l'àmbit global. Gràcies.